Bona tarda a tothom, companyes i companys, mares, pares i familiars, professores i professors, amigues i amics, autoritats. Som Estel Valor i Josep Palaxi, alumnes de segon curs del cicle superior d'Administració i Finances i d'Educació Infantil, i som els encarregats de presentar l'acte de graduació d'aquest any. Aquest acte és un reconeixement a tot l'alumnat que avui es gradua. I és per aquest motiu que comptem amb la presència de el director de l'Institut Montsià, el senyor Carles Añó Luna, i Núria Marco, regidora d'Educació. Gràcies per haver vingut a acompanyar-nos a l'acte de graduació dels companys i companyes que avui ens graduem. Passem a explicar en què consisteix l'acte d'avui. En primer lloc, parlament del director de l'Institut Montsià i de l'alcalde d'Amposta. A continuació, vivències de l'alumne Albert Montero en representació de l'alumnat del cicle superior i dels cursos d'especialització i de l'alumne Fabián Sec en representació de l'alumnat que ha cursat el cicle en formació professional dual. Seguidament, entrega de diplomes i fotos de grup. En acabar l'acte, ens han preparat un petit refrigeri que trobareu a l'entrada de l'auditori. A més, tindreu a la vostra disposició un fotocall per qui vulgui immortalitzar el moment amb familiars, amics i amigues. A continuació, ens dedicarà unes paraules el director del centre. Molt bé. Bé, gràcies a totes, gràcies a tots per vindre. Vull agrair a Núria Marco, que és la regidora d'Educació, que ens acompanya esta nit també en representació de l'Ajuntament d'Amposta, i donar la benvinguda a totes les alumnes i alumnes que sou els protagonistes d'esta nit, que feu la graduació, i també a tot el professorat de l'Institut Montsià i, com no, a totes les famílies i acompanyants dels alumnes que es van a graduar. Primer que res, us volia dir que gràcies a l'esforç que heu fet, esteu tots aquí, totes aquí, us gradueu perquè porteu 2 anys, la majoria de vosaltres, en els cicles respectius que hagueu triat i que, gràcies a l'esforç que heu fet, heu aconseguit acabar aquests cicles i estar aquí avui presents en aquest acte de graduació. Espero que aquest mateix esforç us pugui portar endavant en tot el que vosaltres us proposeu en aquesta vida i us acompanyi en el que decidiu fer a partir d'ara, sigui continuar en el vostre itinerari formatiu, sigui entrar en el mercat laboral. En el centre, possiblement, haureu viscut diferents coses. Potser alguns de vosaltres heu estat d'Erasmus, heu estat fora fent pràctiques en països d'aquí d'Europa, perquè tenim un àmbit d'internacionalització al centre molt potent. Possiblement alguns heu fet dual, també. Possiblement alguns de vosaltres heu estat treballant en projectes, us heu presentat a premis i concursos. I espero que totes aquestes coses que heu fet i tot el que heu après us portin de cara a aconseguir el que vosaltres vulgueu fer en el vostre futur. Perquè la nostra missió com a centre de formació professional és la formació professional, però també la formació personal i la formació social. I el que nosaltres volem és que tot això us ajudi per a poder escollir en llibertat el vostre itinerari de vida i que això us ajudi a escollir el que vulgueu fer a partir d'ara. Una institució no és ni més ni menys que la gent que la conforma i crec que podem dir que l'Institut Montsià és el millor institut del món perquè té els millors alumnes del món i perquè té els millors professionals del món. I per aquest motiu, vinga, va, un fort aplaudiment per a tots aquests alumnes. I també per a tots aquests professionals. Espero que durant aquest temps que heu estat a l'institut hagueu viscut anècdotes, hagueu fet amistats que possiblement us acompanyaran tota la vida. Espero que hagueu viscut moltes coses bones i també que dins d'aquestes coses bones una d'elles que hagueu pogut interioritzar és aquest gust per la millora contínua i que aquesta millora contínua també us acompanyi de cara a que les coses no tan bones que haguéssiu pogut veure en l'institut o inclús aquelles coses dolentes que us hagin pogut passar, vosaltres com a professionals que sou ja
i que si deu en el futur poguésseu treballar per millorar-les, i que aquestes coses que no us hagin agradat no us repeteixin en el vostre futur. I per la meva banda, res més, només felicitar-vos a totes, felicitar-vos a tots per aquesta graduació i enhorabona. Gràcies. Gràcies. Tot seguit, Núria Marco ens dirigirà també unes paraules. Bona tarda a tothom i, en primer lloc, gràcies a la direcció, a Carles Anyó i a tot el centre per convidar-nos a participar d'aquest acte tan bonic que, a més, veure tot l'auditori ple és un plaer. I permeteu-me també excusar l'alcalde, que ha pogut estar a l'anterior, però per motius d'agenda aquí no ha pogut, ha hagut de marxar i també us volia saludar. Els alumnes, que sou els protagonistes d'esta tarda, que us felicitem també per tot allò aconseguit, les famílies que segurament també heu anat patint tot este recorregut i que els heu acompanyat, i evidentment a tot el professorat en qui compartiu esta part de l'èxit també de tot l'alumnat que avui se gradua. És un plaer, en primer lloc, perquè en l'Institut Montsià, abans ho comentàvem també aquí en Joventina, tenim molts de projectes en comú i és un centre que treballa moltíssim per la relació en l'entorn, en la ciutat i en moltes de les àrees, en aquest cas de l'Ajuntament. I estic convençuda que molts dels alumnes que esteu avui aquí heu pogut compartir experiències reals també en àrees des de serveis socials, educació o policia local, entre molts altres. I per a nosaltres veure els resultats també és un plaer, com dia. Les orles, a més, ens permeten posar una mica el retrovisor, no? I mirar quan vam començar, què hem anat passant, no? I què ens ha portat fins aquí. Però des de la regidoria d'educació, que al final també veiem les orles d'una manera més global, no? I ens permet també veure des dels més petits, perquè fan orles també les llars d'infants, primària, secundària, ESO, i arribar fins als nivells més alts, com ara, no?, els cicles superiors o els graus universitaris. És un orgull com a ciutat també per veure l'educació de qualitat que es dona a totes i cadascuna de les aules i que al final també acaba repercutint en tots els alumnes que sou els que esteu avui aquí i en tots aquells que ho feu possible. Per tant, us agraeixo que haguéssiu triat tan vostra, els d'aquí i els que sou de fora, que haguéssiu triat també l'Institut Montsià com a referent de la formació professional per formar-vos. I a partir d'ara, com deia el director, és un camí, no?, s'obri una nova etapa que segurament suposa alegria, però potser també nervis o temor, no?, per la incertesa. Des d'aquí jo crec que si us acompanyen tres ingredients, són els tres ingredients que jo considero que són part de l'èxit, no? Un és l'orgull de recordar-vos cada dia tot allò que heu fet i que heu aconseguit i que us ha portat bastant sou. S'ha petat, podeu aplaudir també. I acabo, i acabo. L'altre és la motivació per continuar trobant tot allò que us agrada i que us fa seguir endavant. I l'última també són les forces per lluitar quan les coses no siguin fàcils o us trobeu dificultats. Per tant, emporteu-vos aquests tres ingredients per aconseguir tot allò que voleu. Enhorabona i a seguir endavant. A continuació, Albert Montero Grau, del cicle de gestió d'allotjaments turístics, compartirà amb nosaltres la seva trajectòria al centre. Rebem-lo amb un fort aplaudiment. Bona tarda a tots i a totes. Segurament us han dit o heu sentit la típica frase «estudia o no seràs ningú». Però jo la canviaria per buscar la teva motivació i implica't com mai ho has fet. Com han dit els meus companys, sóc Albert Montero i m'agradaria explicar-vos de forma ràpida la meva experiència amb l'educació. Però abans us vull situar d'on vinc. Vinc d'una família de Tortosa, honrada, treballadora, que dedica moltes hores de feina al dia, que ni els dies de festa parem de treballar.
una família ni rica ni pobra, que ni li sobra ni li falta. Una família preciosa que s'estima incondicionalment, però que probablement, per falta de temps, no ens ho diem. Així doncs, aprofito aquest moment per dir-vos, família, us estimo. Us estimo molt. Com molts de vosaltres, la meva vida educativa la podria resumir en una paraula, llarga. Tot va començar a la guarderia, quan per primera vegada vaig socialitzar, o més ben dit, plorar i cridar, amb altres nens de la meva edat. Poc després em trobo a primària, amb uniformes, amb bates de colors, sumes, restes, català, classes en aquell moment avorrides i interminables, les quals solament em feien entrar ganes de que arribés la tarda per agafar la bici, baixar pel barranc i arribar a casa amb els genolls pelats. 6 anys després arribo a l'ESO, uf, l'ESO. 4 anys on la pubertat està a la seva cúspide, amb poc interès per estudiar, amb més ganes d'ajudar els pares que d'anar a classe, d'anar amb els avis a la muntanya, de fer de tot menys anar a classe. Però arriben els 2 últims anys de l'ESO i tant els professors com els pares et fan la gran pregunta: què vols estudiar en acabar l'ESO? En aquell moment em vaig adonar que no hi havia més temps, que havia de decidir el meu futur, però amb un 5,2 de mitjà a l'ESO poc podia fer. Així doncs, em decideixo per fer un cicle formatiu de grau mitjà de cuina i gastronomia. Ho començo amb moltes ganes, ja que la cuina per a casa és una de les meves petites passions. Allí vaig notar que m'estava aproximant molt al que jo volia. Tenia ganes d'anar a classe, estava atent a totes les classes. Tenia interès inclús fora del cicle per buscar informació i aprendre. De nou, millorant les anteriors, arriben a casa unes notes de 10. Just després, arriba a l'Institut el Superior de Cuina, amb l'oportunitat de fer-ho un any, ja que havia fet el Superior de Sala. Disculpeu, m'he saltat un paràgraf, però bueno. Els nervis. Vale. Torno a començar el paràgraf anterior. Així doncs, em decideixo per fer un cicle formatiu de cuina i gastronomia. Ho començo amb moltes ganes, ja que la cuina per a casa és una de les meves petites passions. En arribar a les primeres notes a casa ens quedem tots sorpresos. Notes que per part meva a casa no havien entrat mai. 7, 8, inclús algun 9. Tots veiem que havia trobat alguna cosa que em motivava. En acabar els 2 anys del grau mitjà, i com a l'institut que ho vaig fer encara no estava el superior de cuina, vaig decidir fer el superior de sala. Allí vaig notar que m'estava aproximant molt al que jo volia. Tenia ganes d'anar a classe. Estava atent a totes les classes. Tenia interès inclús fora del cicle per buscar informació i aprendre. De nou, i millorant les anteriors, arriben a casa unes notes de 10. Just després, arriba a l'institut el superior de cuina, amb l'oportunitat de fer-ho un any, ja que havia fet el superior de sala. En aquest curs vaig dedicar moltes hores i moltes ganes, i en cap moment vaig abaixar el nivell de les notes, però em vaig adonar que la cuina professional no era per a mi. Informant-me i seguint el fil de la sala, que era el cicle que més ganes d'estudiar havia despertat en mi, trobo el superior d'allotjaments turístics, aquí, a l'Institut Montsià, a tan sols 17 quilòmetres de casa meva, del qual avui em graduo, i crec jo, amb unes notes bastant bones. Un cicle que realment m'ha fet sentir una passió per estudiar i unes ganes interminables d'aprendre coses noves. I tot gràcies a uns companys, companyes i professorat exemplars. Gràcies, Sílvia, Tais, Carmen, Andreu, Maria José, Eli, Roser, i en concret gràcies a Encarna, la tutora de primer de GAT, per la gran ajuda que ella m'ha prestat tant personalment com acadèmicament. I ja que si no fos per la xerrada que ella va fer a l'Insertosa l'any 2021, probablement no hauria fet aquest cicle. De moment i fins aquí la meva vida educativa. Tinc ganes de continuar estudiant, així doncs no la dono per finalitzada. Abans d'acabar, vull donar les gràcies a l'Institut per donar-me l'oportunitat d'explicar la meva experiència. També des d'aquí dono les gràcies a tots els professors i professores, tant de primària, l'ESO i tots els cicles que he fet, per no haver desistit mai de la seva funció tan important que tenen, ensenyar i educar els seus alumnes. I no em puc oblidar de la meva preciosa família, Imma i Julián, els meus pares, Àngeles, Cinta i Julián, els meus avis, Ivan, el meu germà, Ingrid, la meva parella, ties i tios, en definitiva, tota la família i amics que m'han ajudat a ser qui soc i m'han educat de la millor forma que es pot fer. Per acabar, m'agradaria dir-vos una última cosa, però molt important. Trobeu allò que us motiva. Proposeu-vos objectius fàcils, objectius petits, però que us portin a un objectiu cada cop més i més gran. I com he dit al principi,
busca la teva motivació i implica't com mai ho has fet. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert, per compartir la teva experiència amb tots nosaltres. Tot seguit, el director de l'Institut, senyor Carles Anyó, entregarà un diploma de reconeixement d'excel·lència a l'alumnat que ha obtingut la qualificació de matrícula d'honor en els seus estudis. En relació a l'alumnat que obtingui també aquesta qualificació en la propera convocatòria, se'ls donarà el mateix diploma el dia d'entrega de notes. Ha obtingut matrícula d'honor en els estudis de cicle formatiu de grau superior d'educació infantil, Inés Ramon Farga. Ha obtingut menció d'honor en els estudis de curs d'especialització de robòtica col·laborativa, Joan Pérez Miralles. El centre vol fer també un reconeixement a tot l'alumnat que ha cursat el seu cicle en formació professional dual. És per aquest motiu que la coordinadora d'FP del centre, la senyora Carme Yeste, ens ha demanat que us dediquem aquestes paraules. Ens plau reconèixer l'alumnat que es gradua en formació professional dual. Us felicitem. Heu aplicat de manera efectiva els coneixements teòrics adquirits a l'aula a situacions reals de treball i heu demostrat el vostre compromís amb la qualitat i excel·lència. Ens omple d'orgull dir que el futur és vostre i estarà ple d'èxits. Seguidament, Fabián Sec Sebastià, del cicle superior de Mecatrònica Industrial, ens parlarà del que li ha portat a graduar-se en la modalitat de dual. Bona tarda a tothom. Soc Fabián Sec. Avui em graduo en el cicle superior de Mecatrònica Industrial i estic aquí per explicar-me la meva experiència en representació dels companys i companyes que, com jo, també han triat aquesta opció, la formació professional dual. L'AFP dual és un camí diferent i singular, on l'aprenentatge teòric i el pràctic es combinen per innovar. És una oportunitat única per créixer i aprendre i convertir-nos en bons professionals. Fa 3 anys, amb el suport de la meva família, vaig decidir fer un canvi radical a la meva vida i vaig deixar una feina per estudiar. Però què estudiar? Vaig anar a demanar informació a l'Institut Montsià, on a secretaria em van parlar del cicle de mecatrònica industrial i de la possibilitat de cursar-lo amb la modalitat de dual, perdoneu. Recordo que vaig parlar amb alguns professors que em van explicar i ensenyar el que es feia en el cicle i em vaig decidir. El primer dia de classe va ser horrorós. Què faig aquí, vaig pensar. Després de 2 anys penso, per què no ho vaig fer abans? Durant aquest període he après moltíssimes coses, dibuix tècnic, electricitat i mecanització, entre altres. I aquest darrer curs vaig començar a fer la formació pràctica en modalitat dual a Floret Terres de l'Ebre, on finalment m'han contractat. La formació dual ens dona oportunitats noves. Els coneixements arrelen, s'apliquen al món empresarial real i ens fan créixer amb seguretat de la mà de professorat i empresaris, fent camí per aconseguir una bona inserció laboral. I avui estic aquí molt agraït per tot el que m'ha passat durant aquest temps. Voldria donar les gràcies molt especialment a la meva família per aguantar-me aquests 2 anys. Han sigut molt intensos. A tot l'equip de Floret per ajudar-me a ser millor professional cada dia i posar-me les coses molt fàcils, amb la flexibilitat suficient per poder acabar el curs. A tots els professors per la seva paciència i dedicació, que també han tingut un far en mi. I sobretot als meus companys de classe per la seva ajuda, suport i treball en equip. Dir-vos que per molts anys que passe, Ei, vale.
que encara sóc el vostre delegat. Per molts anys que passen, sempre sereu els meus xiquets. Per acabar, us vull donar l'enhorabona a totes i a tots els que avui us gradueu. Lluiteu sempre per allò que desitgeu i us puc ben assegurar que si teniu constància i dedicació podeu aconseguir a tot el que us proposeu. Moltes gràcies. A continuació es farà l'entrega de les fotos de grup per cicles. Si us plau, el professorat tutor i els i les alumnes que anirem nomenant pugeu a l'escenari per l'escala de la dreta, seguint les indicacions de l'alumnat de primer de turisme. Quan esteu tots alts, us farà una foto de grup que immortalitzarà el moment. Maria José Vázquez, amb l'alumnat de Marc Ballo, Eric Benet, Virginia Macarena Cañete, Àngela Carrillo, Ainhoa Casanova, Mohamed El Moraquí, Maria Fernanda Fajardo, César Joaquín Fornós... Cicle formatiu de graus superiors d'animacions, 3D, jocs i entorns interactius. Tutor Valentín García. Amb l'alumnat D, Alexandra Aixendri, Pau Fabregat, David Guards, Jordi José, Airam Peñalbert, Àlex Renald Ruiz, Marcel Rullo, Armandip Singh. D'Administració de Sistemes en la Xarxa. Tutor Joan Iglesias, amb l'alumnat de Agustí Arasa, Joan Ballarri, Erika Ximeno, Júlia Cruconis i Pol Oblat. Cicle formatiu de grau superior d'educació infantil. Tutora Estefania Calabuig, amb l'alumnat D, Idoia Arasa, Fàtima Belzari, Georgina Bou, Carolina Cecília, Alexia Cerdà, Doha Chouli, Clàudia Cubeles, Maria Immaculada Domínguez, Cosmin Mihai Dumitrascu, Salima El Callat, Idoia Fernández, Maria Forastero, Liliana Fumador, Maria Marquès, Desiré Martín, Maria Martínez, Covadonga Mir, Anna Montañés, Gemma Pedroche, Josep Maria Palaxi, Inés Ramon, Marc Reverté, Ingrid Salvador, Alejandro David Serra, Sergi Tafalla, Marc Vasco, Judit Villarbí i Vega Villar. Cicle formatiu de grau superior d'automoció. Tutor Joan Garriga.
amb l'alumnat de Ismael Alamouch, Jaume Manel Batalla, Antoni Castellà, Pol Conesa, Francesc Curto, Aïssa Daoudi, Cesc Fontcoberta, Ferran Idiarte, Jordi Ovidé, Isaac Queixablós, Colman Sanon, Marc Segura i Aleix Sousa. Cicle formatiu de grau superior de desenvolupament d'aplicacions web. Tutor Joan Iglesias, amb l'alumnat de Iker Gisbert, Macarena González, José Ahmed Medina, Pere Roca, Ivan Sorribes i Tatiana Valentonyina. Administració i Finances. Tutora Laura Vizcarri, amb l'alumnat de Andrea Arasa, Nina Carles, Noelia Catalán, Mariem Enlauqui, Xaima El Machmachi, Fatae Raiz, Paula Fabra, Josep Ferrer, Erika Gambarro, Carla García, Adrià Lavernia, Vanessa Queralt, Laiva Rechman, Ainhoa Rodríguez i Estel Valor. Cicle formatiu de grau superior de mecatrònica industrial. Tutor Jorge Herrero, amb l'alumnat de Raimon Beltrán, Enric Cazorla, Albert Ferrando, Daniel Pau Ferreres, David Giné, Morat Hakmaoui, Mohamed Hakmaoul, Omar Lakdi, Marcel Lara, Pau Morales, Ian Palleja, Jordi Panicello, Jordi Puente, Fabián Sec, Juan José Vázquez, Donava Vinyes i David Vivas. De grau superior de gestió d'allotjaments turístics. Tutor Joan Andreu,
amb l'alumnat de Carolina Camacho, Cristina Marta Clorel, Joan Francesc García, Narcís Codrín Grigoriu, Albert Montero, Julián Andrés Ramírez, Máximo Sorribes, Immaculada Ureña. Bernardo, amb l'alumnat de Gerard Bertomeu, el Hussein Jawani, Denis Gabriel Silahi i Ibrahim Titao. Curs d'especialització de robòtica col·laborativa amb el tutor Miguel Duran, amb l'alumnat de Joaquín Cruelles, Abdelai El Hasnoui, Armando Martínez i Joan Pérez. Donem l'acte per acabat. No? Curs d'especialització de ciberseguretat en entorns de les tecnologies de la informació. Tutor Jaume Miralles. Amb l'alumnat de Joan Pasqual Almudebe, Tomàs Arevalo, Isaac González, Antoni Morán, Eduard Puig i Eric Vidiella. Sí, donem l'acte per acabat. Esperem que hagueu passat una estona agradable. Gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos en un moment tan especial. Podeu anar cap a la sortida per fer fotos al fotocall i gaudir del petit refrigeri que ens han preparat. Recordeu que les fotos de grup que s'han fet durant l'acte us les podeu descarregar gratuïtament de la web del centre.